El futbol sala Fontcoberta no va poder donar la sorpresa i dissabte passat va caure clarament contra el líder invicte del seu grup, el Girona Escola Futbol Sala, per 2-6 al pavelló de Malianta. Els gironins van demostrar perquè han guanyat tots els partits i no van donar opció als del Pla de l'Estany, que malgrat el resultat van fer un bon partit. L'equip entrenat per Jaume Roure venia de sumar la setmana passada la seva primera victòria de la temporada, superant per 3-2 el Lloret B, també a casa. Donar continuïtat a aquest resultat era complicat davant la visita del millor equip del grup. El Girona Escola de Futbol Sala ha demostrat una superioritat total en el que portem de curs i arribava a Malianta amb 33 gols a favor i només 4 en contra en 4 partits. Tot un repte per als quatribarrats, que no tenien res a perdre i molt a guanyar en aquest duel. Els locals van intentar aguantar la possible embranzida inicial dels gironins, que van voler resoldre l'enfrontament per la via ràpida i ho van aconseguir. Dos gols pràcticament seguits, de Segura i Ortega, situaven el 0-2 quan només s'havien jugat 7 minuts de partit. Va intentar reaccionar el Fontcoberta, però abans del descans, qui va acabar marcant el tercer va ser l'equip gironí mitjançant García. Vista la superioritat visitant, els fontcobertins van intentar abstreure's del marcador i centrant-se en fer el seu joc, però la defensa del Girona es va mostrar impenetrable. Els vermell i blancs van acabar de sentenciar amb gols de Rojas i novament Ortega, que deixaven el 0-5 a l'Electrònic a 10 minuts pel final. Segons després, Martí Areu feia el gol de l'honor dels locals i ja en l'últim minut de partit, Cano va anotar l'1-6 pel Girona i Lleal va tancar el marcador amb el segon dels del Pla de l'Estany. A manca de dues jornades per acabar aquesta fase, el Girona Escola de Futbol Sala és líder sòlid amb 5 victòries en 5 partits i 15 punts sumats. Darrere seu hi ha Palafolls i Blanesport 83, empatats a 10 punts. Els dos equips del Pla de l'Estany, Fontcoberta i Porqueres, ocupen les dues últimes places d'aquest grup 4 amb 3 punts cadascun. A la propera jornada, que jugarà el 8 de maig, els porquerencs rebran l'Atlètic Vidreres i els quatribarrats visitaran el Blanesport 83.